assistir avui. En el seu lloc jo vaig intentar dir algunes paraules en aquest dia que tots, que pareix que siga només un dia en què es fa la reivindicació, la mentalització i la lluita contra aquesta violència que ataca a les dones, la violència de gènere. Voldria recordar que aquest dia, el dia 25 de novembre, té una commemoració o està basat en un fet històric i és en les germanes Mirabal de la República Dominicana, tres germanes que quan el dictador Trujillo manava en aquell país del Carib van ser lluitadores i van defensar la justícia i la igualtat. Aquestes dones tenien tres marits que estaven empresonats i com eren reivindicatives, com no podia ser d'una altra forma en cas d'una dictadura, i eren una molèstia per al dictador Trujillo, en aquest cas. Una vegada les que anaven a visitar els seus marits que estaven empresonats, les esperaren en un dels camins, els sicaris del dictador Trujillo les varen esperar, les varen acorralar, se les dugueren a un paratge, les varen abastonar, perquè eren abastonades i apallissar fins a la mort. Després intentaren dissimular aquesta mort com si hagués sigut un accident, cosa que el poble no va creure aquesta versió oficial, i va ser en l'any 1960, el 25 de novembre, que és quan van morir aquestes tres germanes. A partir d'aquest fet, el poble, en aquest cas la República Dominicana, va esclatar i durant un any més només el dictador Trujillo, fins que el van votar de la seva autoritat i a més van ficar un govern demòcrata. Bé, aquest fet va ser molt important i va ser reivindicat en tot cas per un grup de dones feministes en un dels congressos que van fer en Iberoamèrica, i la ONU en el seu moment, el 1999, va considerar que aquesta data, el 25 de novembre, hauria de ser el dia en el que tots hauríem de recordar que existís una lacra en la nostra societat, que sabem que és transversal, que sabem que va tant en classes baixes com en classes altes, que és per a rics i és per a pobres, que ho pateixen les dones, i això sí que està clar, encara que diguen que hi ha un percentatge d'homes, és les dones i estan patint aquesta lacra, aquesta discriminació que ve també associada al masclisme que predomina en la nostra societat. Ahir també, no sé si ho vau veure, la televisió espanyola, la 2, també vaig dir una dona contant la seva experiència. Són experiències que es fan recapacitar, reflexionar i saber que alguna cosa hem de curar en la nostra societat i que hem d'evitar que això passi. I els únics mitjans que hi ha per a evitar-ho és canviar les lleis. Ahir vam fer una jornada també en què vingueren una associació d'homes per la igualtat, una cosa novedosa, que els homes es preocupen també per reivindicar els drets de les dones i fer-lo públic i intentar canviar, en tot cas, les lleis per a la protecció d'aquelles dones que en un moment donat no volen continuar amb la seva parella i per aquest motiu han d'amagar-se i han de ser víctimes. I això no és just, que tinguin que amagar-se ser víctimes. I ells, en canvi, tinguin que estar perseguint-les, puguen passejar per el carrer, puguen acosar-les, puguen assetjar-les i puguen assassinar-les, com està passant. És a dir, que la llei, encara que és jove, el 2005 és quan es va fer una llei de protecció contra la violència de gènere, encara que és jove n'hi ha molt encara, crec, que millorar, perquè encara tenim 48 morts, portem ja en aquest any, i això significa que no estan totalment protegides les dones. No estan totalment protegides. Per tant, hem d'avançar en aquesta protecció i hem d'avançar en que no siguin únicament víctimes, com jo he sentit algunes reclames, sinó supervivents d'una tragèdia i que tinga, a més, la possibilitat de guanyar-se la vida honestament una vegada han passat per aquest trauma. Cosa que pareix que no està ocorrent, perquè una vegada sí, les atenen, les donen igual un mig de protecció, però viuen en la por permanent. Viuen en la por permanent i els oficis que es busquen no són oficis moltes vegades en sintonia en la seva preparació acadèmica
i en la seva intel·ligència. Com comentava ahir una de les dones que vas veure en un programa de la televisió, en la 2, documental, que serveix per a fer reflexionar a tota la gent, els oficis que l'oferien era de dona de la neteja i de reponedora d'un supermercat. Quan esta xica estava preparada per a fer altres treballs de més qualificació. En fi, l'únic que en aquesta reflexió que estic fent-vos així arribar, el que vull és que tots tinguem present que hem de canviar les coses, hem de canviar les lleis i hem de denunciar nosaltres també quan veiem un cas, intentar denunciar-lo, intentar protegir, intentar ajudar a les dones que puguen estar en situació de maltractament. Bé, doncs ara vos deixo i vull donar les gràcies, en tot cas, a les persones que de forma desinteressada van a contribuir en aquest acte, com és el cor Leonard Ginet, com és Miquel Martí, en les seues poesies, com va ser Raül, que ens va fer també un hip-hop, i amb la meva família, perquè tots hi siguem família, la meva filla Joana, la meva filla Carme, tots en família tenim que som una miqueta artistes, jo no tant, però elles sí, i crec que no m'oblidé ningú més. Moltes gràcies a ells per contribuir a aquest acte i a aquesta reivindicació. Moltes gràcies i disfrutem.